Va canviar la sintonia, però inicialment la sintonia del diàleg era aquesta. Perquè RAC1 fa 20 anys, però el diàleg en fa 16, perquè va néixer 4 anys després, la temporada 2004-2005 amb el Xavi Bosch. Però des d'aleshores han fet diàleg 7 persones diferents. L'Òscar Pérez Dolz, que en va ser l'ideòleg, el Xavier San Juan, el David Jové, el Xavier Bundó, que és qui crec que va canviar la sintonia, l'Àlex Sancho, l'Eduard de Batlle i el David Solans, que és qui se n'encarrega actualment. Amb tots ells hem decidit fer un repàs d'algunes de les pífies i situacions més divertides que s'han viscut a l'antena de RAC1. Aquests anys, aquests 20 anys. Faré una cosa, que és saludar-los un en un, perquè si els saludo tots de cop patarem l'antena del Tibidabo i de la Mussara i el Nieto li agafarà un infart. Per tant, un a un, comencem d'ara cap enrere. Hola, David Solans, bon dia. Hola, bon dia. Hola, Edu de Batlle, bon dia. Hola, bon dia. Hola, Àlex Sancho, què tal? Bon dia, Jordi. Bon dia, Xavi Bundó. Què tal? Bon dia. Bon dia, David Jové. Bon dia. Hola, Xavier San Juan. Bon dia, Basté. Bon dia, Òscar Pérez Dolz, què tal? Bon dia a tothom. Val, tu ets el pare de la criatura, no, Òscar? Sí, senyor. Explica'm com va anar això. Bé, això és una secció que els companys de Força Barça, quan jo treballava a Força Barça, fèiem un programa, perquè teníem molt mono de ràdio, on la desapareguda Onda Rambla, i vam fer un programa de nit, i aleshores era quan la guerra García de la Morena, i vam pensar que una secció podia ser què havien dit o què s'havien dit entre el García i la Morena. I així va néixer el diàleg. Anys després, quan el Xavier Bosch em va fitxar pel món a RAC1, li vaig proposar fer aquesta secció, però ampliar-la a què s'escoltava a les altres emissores, i així va néixer el diàleg. Val, perfecte. Clar, el diàleg ha anat evolucionant, i això ho has vist tu com a pare de la criatura. I tant, a millor. Hem demanat a tots, tenim 25 minuts per davant, o sigui que amb vosaltres mateixos. Òscar, tu que vas ser conductor del diàleg, quantes temporades? Una? Una, sí, per l'any següent em va fitxar a Catalunya Ràdio i vaig estar només un any amb el Xavi, sí. Val. Òscar, hem demanat 2 talls a cadascun dels editors del diàleg. Sí. De RAC1, tots, tots de RAC1. Hem demanat avui que anem a buscar a tocar la pagortera a les altres emissores de ràdio. Només RAC1. Per tant, Òscar, quan vulguis, tu mateix. Endavant, doncs. A veure, tot i que encara no s'havia inaugurat el diàleg, és a dir, estem en fase prediàleg, aquest és un dels moments per mi mítics dels inicis de l'emissora. Cristina Puig assistia al primer viatge de periodistes de l'AVE Lleida-Madrid i el senyor Pere Toda, del diari de Tarragona, es dirigia així al personal. Atenció, alerta, és boníssim. Bravo. Con Déu, que el que cierre la puerta lo capo, El que cierre la puerta lo capo. Aquí sobre... No, aquí no pasa ni usted, hombre. Cago en Dios, ¿qué se han creído aquí, hombre? ¿Que somos unos chicharelos? Me cago en la puta mare que em va parir, vinc de comarques, home. Vindrà a tocar els collons a mi aquest paio. Home, doncs tenen sequestrats aquí, home. Un trenc de periodistes i tancats a dins. Què és això? Nosaltres tindríem que estar allí per informar la gent i ens tenen sequestrats aquí que no els interessa, home, per l'amor de Déu. Ens han amenaçat i tot que no perderíem el tren, per l'amor de Déu, home. Que nosaltres no som aquí venedors de seguros, som periodistes, home. I en aquests moments la notícia està allà. No, hem de triar o a dalt o a baix, no? Vinga. I ara em comenten que hi ha un desallotjat. Déu, home. Puta mare que els va parir, aquests paios, home. Bloqueamos puertas. És boníssim al final. Bloqueamos puertas. És una escena shakespeariana. Ai. Mel, tot sencera. Chicharello és un mot que hauríem de recuperar. Molt. El Saumell diu que haurien de fer un karaoke amb algun dels talls que ens els sabem de memòria, Home, ens els sabem de memòria. Però és que fixeu-vos el detall de les portes que s'intentaven tancar. Això has sentit... Tot és boníssim. Hermanos Marx total. L'Esteve Giral des de Tarragona em diu és mític el Pere Tudà, i ell és així, tal com raja, doncs això. Què més, Òscar? Doncs vinga, com parlàveu abans, als inicis de RAC1 doncs no era la ràdio líder, però de mica en mica es vam anar ficant a les cases de la gent i la gent anava coneixent el nom dels locutors i protagonistes dels programes de l'època, com li va passar al Xavier Bosch. Bon dia tingui, senyor Puig. Ai, senyor Bosch. Senyor Puig? És que el senyor de la caixa que em porta aquest problema es diu Puig. Sí, senyor Bosch. Doncs doni records al senyor Puig. Això mateix. Gràcies. Gràcies a vostè, l'estimo molt. Jo també. Sí, senyor Bosch. És capri total, això. És total un capri. El senyor de la caixa que m'ho porta tot, que és el senyor Puig. La senyora amb aquesta veueta... La ràdio és això. El Xavier San Juan va fer el diàleg... Quant temps, Xavi?
Un any també. Un Vaig any, estar 2 anys al món a RAC1, però un any fent el diàleg. El primer any el va fer l'Òscar i quan ell va marxar el vaig heretar jo. Val. 2005-2006, per tant, tu has demanat 3 talls, d'acord? Endavant, doncs. Bé, quan jo vaig arribar al diàleg, tu, Basté, estaves a les nits fent esport. Sí. I aquella temporada, suposo que ho recordaràs moltíssim, es va lesionar Marc Van Bommel. Hosti, no el record. El tenia oblidat de la meva memòria RAM. Imagina't. Sí. Doncs es va lesionar i era tan greu la lesió, no sabíem si havia de ser per tota la temporada o no. El club va enviar un comunicat explicant la base de la lesió, però te'l va enviar en format paper i va passar això. Això és ràdio, sempre he dit el mateix. Quan és ràdio i tenim un micròfon davant, els comunicats mèdics no sonen. Per molt que el paper l'intentis passar pel micròfon, no sonen. I això els departaments de comunicació dels clubs haurien de saber que estan molt bé els papers, estan molt bé els comunicats, sobretot pels diaris i per llegir-los, però per escoltar-los no passen pel micro. Al final la lesió més greu va ser la del micro de RAC1, no la de Van Bommel, no? Això encara ho fem els d'esports, eh? Quan parlem amb departaments de premsa de clubs encara utilitzem la tàctica Basté del comunicat pel micro. Efectivament. Això encara val, encara val per ara. Què més, Xavi? Mira, durant aquests 20 anys han passat moltes coses. Una d'elles és que l'IEC ha reduït els accents diacrítics, però de vegades pot passar que per un accent acabis tenint un dia molt crític. Atenció al que li va passar a Joan Maria Morros llegint un correu d'un oient al món a RAC1. El Miquel de Sitges diu que l'únic avantatge del dinar de Sant Esteve és que la meva dona és muda. I explica, L'any passat es va posar una faldilla i un jersei escotat que em van posar molt calent. Es muda. A les 7 de la tarda... No, es muda separat, És muda. A les 7 de la tarda... Tornem a llegir un correu, sisplau. L'únic avantatge del dinar de Sant Esteve és que la meva dona és muda. Però tens un problema. Per què? La meva dona es muda. Es muda. Es vesteix bé, està regla. Sí, sense accent. És memorable. Ostres, ens haurien d'escollir el tall del diàleg dels diàlegs, perquè és bestial, aquest. Oi. I l'estem intentant ajudar tots per darrere. Es muda. No hi havia manera. No. És muda, que no ho veieu, que va separat. Què més, Xavi? Pots arribar a ser cap d'informatius i de cara al col·legi de periodistes encara que no sàpigues que la teva dona és muda, Deixem-ho dir, això també. Ai. Deixa'm acabar dient que aquest bon rotllo que hi ha en general a RAC1 també hi és a les retransmissions esportives i és des de sempre, i les mencions publicitàries també hi són des del primer dia, tot i que de vegades les mencions no sortien del tot rodones. Atenció. Basté, si et pregunto quina és la televisió que t'ofereix el futbol que no et pot oferir cap altra televisió? Sí, senyor, Digital Plus. Sí, senyor, correcte. Diumenge 5 de febrer, per exemple, Barça Atlètic de Madrid. On? A Digital Plus. Reial Madrid Espanyol, dissabte 4 de febrer. On? A Digital Plus. I a més, el 12 de febrer, València-Barça. On? A Digital Plus. No, a Canal Plus. En exclusiva. Va ser una centrada del Llimós que va rematar Jordi Gràcia a porta buida, Efectivament, que la va enviar a la tercera graderia. A la tercera graderia. En David Jové va fer 5 temporades de diàleg, de la temporada 2006 fins a la temporada 2011. David? Doncs mira, quan em van proposar que féssim aquest recordatori, va haver-hi un tall que per mi és l'essència del diàleg. És una pregunta que li vaig fer al Fermí Puig, que m'ha quedat gravada a la pell. Fermí, bon dia, bona hora. Bon dia. Cuinem calamars, calamarsons, calamarsets. Tot el que faci referència a això, va. Val. Què no és el calamar? Què no és? Sí. Una gota, una... No, home. No. No sé qui m'ha fet el guió, però de debò, avui tenia un mal dia. Estic molt content que em facis aquesta pregunta, Sí. Què no és el calamar? La podríem traslladar als oients? És impressionant. Aviam si ens contesten. Què no és el calamar de debò? Què no és el calamar? Quins misteris, I el malparit li va fotre, i el malparit del Fermí contesta una vaca. Clar, el pobre Fermí, en aquell moment et diu què no és, la seva veu, que és la veu de... Hòstia, ja què li dic jo, què no és, no?
Tot això era un altre... Abans que parlàvem dels accents, jo crec que també una qüestió d'accent, perquè quan et van fer el guió em sembla que et volien posar que no és un calamar, perquè hi havia tipus de calamar. Això mateix. Que no és un calamar. Quina pregunta. Quina pregunta tan... Em vam fer samarretes al programa. Sí. Ens hi vam rebaixar bastant. Sí. Per això és un dels talls que volia posar. I després un altre, que també és d'un programa que pescava molt sovint els talls, i em sembla que en els que hem fet el diàleg després també els hi ha anat bé, que és el programa Tot és possible, que era una font sempre de diversió perquè entraven oients gairebé tota l'estona, és a dir, tenies moltes possibilitats. I me'n recordo d'un especialment divertit, que era un oient que s'havia quedat amb un atac amb una camisa, ells els havien donat una solució, i l'oient el dia següent truca a la ràdio per explicar com havia anat la solució. O sigui, 24 hores després i encara guardava aquella essència de que no li havia anat gairebé la cosa. Hola, bona tarda. Hola, Josep, tu diràs. Vaig trucar ahir que s'havia atacat la camisa. Sí, i què tal? Em va donar una solució boníssima, perquè ho vaig fer com em veu dir, amb una mica d'espitaví a l'arribar a casa, i vaig provar una mica d'espitaví. L'ataca, sí, i l'ataca no em va avançar, però és que a més se m'ha escampat per tota la camisa, saps? L'ataca era tot així, difuminada per tota la camisa. La solució és fantàstica, ja llenço la camisa directament, i així ja no tinc cap problema. Home, doncs sap greu. Sí, l'home havia confiat tota la seva fe en el programa i truca l'endemà amb tota la flema de dir la camisa l'he hagut de llançar. I llavors arriba, en plega el David Jové i arriba el Xavi Bundó i canviem la sintonia del diàleg cap a aquesta. Però t'he de dir una cosa, és que jo sentint l'antiga, és que crec que em vaig equivocar, O sigui, podria haver deixat l'antiga, M'agrada molt l'antiga. L'antiga és molt bona. És fantàstica l'antiga. Però la nova també ja forma part de la història, també, esclar. Sí, això sí. Tu vas estar quants anys fent diàleg, Xavi? Tres temporades, fins al 2014, que és quan em van encarregar el Via Lliure. Però sí, bueno, una època fantàstica. En fi, que tots els que hi han passat, sobretot els que han estat més temps, segur que diran que tu passes molt bé, que és dur també, perquè no pares d'escoltar tot el dia i et tornes boig, però en fi. Jo he seleccionat, és que clar, ara quan anava sentint anava pensant, efectes clau d'un bon diàleg és una cosa absolutament imprevisible, que sigui molt improvisada i que reuneixi potser la ràbia, l'emprenyada d'algú d'algun moment, no? Jo crec que un dels grans moments, ara per exemple que estem amb el tema del coronavirus, només crec que conec una persona que s'alegrarà que el 10 de maig, que era el dia que havíem de fer la cursa de RAC1, no hi hagi cursa de RAC1 a Barcelona, que és el Leslie. Va haver-hi un dia que es va presentar a la ràdio tard, al cap de setmana, perquè hi havia una de les múltiples curses a la ciutat de Barcelona, i el Margarit li va obrir el micro i va passar això. A mi m'encantaria ser soci accionista de l'empresa de conos i de l'empresa de valles. No havia vist tant conos i tantes valles en la meva puta vida. Entens? Bueno, i tota la Guàrdia Urbana. Vull dir, avui podeu anar a robar cases. Estan tots a la marató. Amb lo senzill que seria posar Montanera amunt, arribau a baix. O és igual, com Montanera a baix i arribau amunt. I val més amunt i val més a baix. I en 4 o 5 carrers fots els 40.000 quilòmetres que els punyeteros volen que facin. Mira com està el plano. Aviam, com entres a l'Hospital del Mar? Per on entres? No ho sé, jo. Doncs aquesta és la ratonera. Tens que anar-te'n a Belvitge, m'entens? I tirar-te per l'ascensor i si agafes una claveguera, nedant per ella. Fins a mar. Una altra vegada. I la setmana que ve una altra i l'altra una altra vegada. De bon rotllo tots els que participeu, però si féssiu el que acabo de dir jo, baixant per la Via Laietana, després us podríeu tirar tots a l'aigua i refrescar-vos i els que no sabien nedar que s'ofeguin. La quarta cursa de RAC1. Molt bé. La ratonera. I després jo li tinc molt carinyo a un moment que és una mica llarg i va amb 2 parts ara, però és un increixento dramàtic, no? Que és la Marta Cailà, que encara es deuen recordar d'un bolo que van a fer a Lleida, a la plec del Cargol. I mentre estava fent una entrevista sobre els cargols va aparèixer una cosa tan lleidatana com una banda. Una banda musical. Està en 2 parts, val? La primera, que es va notant com la banda va apareixent al mig del programa. Perquè si no hi hauria el risc que margués, Hi ha aquell punt, sí. Tu com a... Ui, aquí cada vegada hi ha més ambient, Escolta, hi ha un soroll ambient que no vegis. Vam tastar, Antoni, al teu restaurant, un gelat de cargols. Que això ja és, escolta'm, la innovació màxima. Ja venen. Música, Ja venen. Atenció a la música, callarem, perquè m'enteneu, no? Esperem que passi. És una
cosa que té molt... que agafa molt el sabor, doncs vam pensar de fer un caragol i un gelat. Atura't, perquè això no es pot aguantar. Escoltem la música, ai, Riquelme, que t'atropellen. Compte. Atenció a la cançó. Mare meva! El que estem vivint aquí, us ho dic, a la plec i prou, La trompeta, no sé on la va posar, però sonava com si l'haguessin incorporat al micro. I, clar, el problema és que la banda, la Cailà va pensar, va, això és un minut i seguirem. Però la banda no marxava. Gràcies a tots. Gràcies. Vinga, doncs aprofitem aquests minuts, sisplau, la banda que vagi passant. Pobre Marta. Estem ballant aquí, des de la cadira. Que se'n vagi cap allà. Que se'n vagi marxant. Escolta'm, mamà, jo quiero. Escolta'm, queden 10 minuts. Hem d'anar per feina. L'Àlex Sancho agafa el relleu del Bundó i caça pífies durant 2 temporades. Àlex, aviam. Digue'm. Tu mateix. Pues mira, comencem un altre cop el Tot és possible. Ja sabeu que els meus companys, els meus estimats companys, es dediquen a buscar solucions sobre molts temes, però tants que de vegades els fusionen, com va passar un dia amb la gastronomia i la cosmètica. I escolta, una altra curiositat, ara que estem parlant de curiositats. Us en recordeu d'aquelles cremes de bava de cargol? Jo no n'he menjat mai. No, la crema, la posar-te la crema. Cosmètic, Pensava que deies cremes de cargol. Uns cosmètics fets com a principi actiu amb bava de cargol que es deien que tenia una substància, la helicina. Jo no n'he menjat mai. En fi, un principi actiu, no sé, com avui dia es menja absolutament tot, mai se sap. Bé, d'això del Tot és possible passem a les mítiques trucades del Xavi Pérez Esquerdo, que no només són bones quan parlen persones, també quan ho fa amb màquines, atenció, que estan aprenent català, però que encara no s'han tret al nivell C. Bienvenido al servicio de cita previa para DNI electrónico y pasaporte. Diga, por favor, si desea ser atendido en castellano, catalán, gallego, euskera o valenciano. Catalán. Què desitja renovar? El DNI, el passaport o tots dos documents? DNI, passaport. Ho sento, no l'he entès. Pillosa mierda. Sisplau, digui la província on desitja sol·licitar la cita. Barcelona. Li confirmo la província. Barcelona. És correcte? Sí. Plaça d'Espanya. Ara comença a desprogramar-se, Barcelona, plaça d'Espanya. Em dóna ara dates per anar a la cita prèvia. Molt bé. Prengui nota. La cita més propera és la del viernes 11 de diciembre a les 12:15. Viernes 11 de diciembre? 15 minutos. Viernes 11 de diciembre a les 12:15. Bé, mira, normalització tecnològica, poc a poc. Hosti, tu. L'Àlex Sancho, repetim, va ser qui va pilotar el diàleg, les temporades, Àlex, hem dit... 2014, diria, i 2015. Per tant, 2 temporades, i després va arribar el que actualment és ja ho era en aquella època, narrador dels partits de l'Espanyol Jugar RAC1, però més cap d'esports, l'Eduard de Batlle, que també vas estar 2 anys, també? 2 temporades, també? Del 16 al 18. Vam riure molt, també, Sí, la veritat és que sí. Entre altres coses, jo crec que és el gran troleig d'un oient a qualsevol programa de RAC1. Atenció, també tot és possible a aquest recordat tall. Després també ens ha fet un tuit en Tabito. Ens recomana un hotel a Conca. És a 20 uñas mirando Cuenca. Ara comprovarem, a veure si aquest nom d'aquest hotel existeix, perquè sembla molt estrany, A 20 uñas mirando Cuenca. Molt estrany, no ho sé pas. Un establiment no, ens està prenent el pèl, és una broma, ara ho comprovarem. Ara mateix t'ho dic. Ai. Sí, vam comprovar que era una broma i després reivindiquem també els... Exacte, sí. Sembla molt estrany. Una mica, sí. Ens estan fent una broma.
Reivindiquem també els atacs de riure, perquè el món n'heu tingut uns quants, a tota la ràdio, aquests 20 anys n'hem tingut molts, però m'agrada especialment aquest. La notícia fric, Jordi Saumell, bon dia. Bon dia, una noia americana de 20 anys es vol casar amb un cartutx de Tetris. Com? La jove... Llegim al diari de Sant que la noia abans havia estat enamorada d'una calculadora i que va batejar amb el nom de Pierre. Ai, ai. Anar al llit amb la calculadora. Bueno. Ai, que m'he enderrigut de dies, enderrigut, Edu. I tant. Ai, per favor. I des de fa 2 temporades, l'Eduard Setmana de Cap d'Esports de RAC1, el responsable del diàleg, també 2 temporades, és el David Solans. Per cert, el que reia i que deia lo de la màquina amb el llit és el Jordi Saumell. Ho dic per si el veieu pel carrer. Solans, què? Doncs mira, jo he triat 2 talls ben diferents. Ja sabeu que aquí a RAC1 doncs, tenim tertulians que opinen absolutament de tot, i una d'elles és, sens dubte, la Pilar Rahola, que la temporada passada ens va deixar aquesta perla parlant del dia que va anar al cinema a veure el cuirassat Potemkin en rus. Jo vaig arribar a veure el cuirassat Potemkin a la primera fila del CAPSA. No perdona, que la vaig veure en rus. Que la vaig veure en rus. En rus, a la primera fila. És muda. El cuirassat... És muda? Bueno, és muda, home. Ja no me'n recordava. Si la veus en austrohongarès, et dona igual, Que la vaig veure en rus. És muda. El cuirassat... És muda? En aquest tall hi ha una pausa dramàtica d'un segon i mig de la Pilar Rahola que és absolutament brillant. És boníssim, és boníssim. I un últim tall, David Solans. Doncs mira, abans hem escoltat una pregunta surrealista com la del calamar, però hi ha respostes que deixen fora de joc i encara més doncs, si vas a buscar-les al carrer, com en aquest cas van fer a la segona hora. Hola, buen día. ¿Qué te hace una pregunta? Dime. Es sobre una noticia que han colisionado, o sea, ha habido la mayor colisión de agujeros negros de la historia. Yo es que no soy de aquí, soy de Murcia, no tengo ni idea de lo que me estás diciendo. Ha habido la mayor colisión de agujeros negros de la historia. Yo es que no soy de aquí, soy de Murcia. Està brillant. Una abraçada a tots, Òscar, Xavi, David, Bundó, Edu, Àlex, David Solans, a tots moltes gràcies, de debò, ens heu fet riure molt. Gràcies a tots.